La qualitat no és cara. L'elegància està servida. Nits de diumenge a dijous. Gaudeix de la nova carta de platets per compartir creació del nostre xef. A la carta trobareu una gran varietat de delícies que us deixaran sense paraules. Les especialitats de Casa Fuster que no podreu deixar de tastar. I com no podia faltar, les nostres carns madurades preparades per a compartir. Vine a Casa Fuster Centre a gaudir de les nits per a compartir. Feu ara la vostra reserva.